Benvinguts i benvingudes a Fórmula Gol. Comencem una nova temporada del podcast de futbol i motor, amb una incorporació nova i una persona que ja no està. Primer episodi després de vacances, l'espera ha valgut la pena, perquè ja som aquí per tornar a parlar del futbol i del motor. I ara en Marc Felipe, com sempre, presentarà els nostres tertulians. Així que comencem. Benvolgut, Ivan Sevilla. Com ha anat l'estiu? Molt bé, molt bé. Moltes ganes de tornar, la veritat. Has comentat tu, nova temporada. Hi ha canvis, no? A l'estiu hi ha un mercat de fitxatges i diguem que s'ha anat algú i ha entrat un altre nou. En tot cas, això ara ho direm. Ivan Sevilla, el nostre expert en motor preferit. Com estem? Com estem? Aquí estem un any més. Arnau Conillera, com estàs? Bé, repetint una altra temporada. Repetint Fórmula Gol, no de curs. No. Marc Monclús, benvolgut. Hola, què tal? Com va? I Roger Pujol. Un any més i més feliços que l'any passat. Per què? Perquè l'Espanyol torna a ser a primera. I per què? Perquè no et vas haver de fer el patinat de Ronaldo Nazario. També. I ara, abans de presentar-me a mi, presentaria a Pol Martínez, o també conegut com Marca Futbolera. Però per compromisos personals ha hagut d'abandonar el projecte, tot i que aprofito ara per donar-li les gràcies per el que va fer per Fórmula Gol. Tot l'any passat va estar amb nosaltres i ja et trobarem a faltar, així que un fort aplaudiment al Pol Martínez. Però som ambiciosos i no ens volem quedar amb un menys. Llavors hem portat algú que ja va estar en un programa, que va venir com a expert d'un equip i aquest any es portarà doncs, una secció nova. Presento ara Pol Terrades, com vols que et digui? Com et surti de les pilotes. Au, Pal·leti! Doncs Pol Terrades, benvingut, ja vas estar un cop l'any passat Com a expert de l'Atlético. com a expert de l'Atlético. Abans d'un Barça-Atlético, no? Ah, doncs pot ser. On ens guanyeu amb gol de Joao Félix, que jo vaig dir que ojalà no marqués. Vale, perfecte. Sí. Pues esperem que siguis igual d'agafi i diguis que el Barça perdrà la Lliga. En tot cas, moltes ganes de tenir-te aquí. Tu també? Sí, home, i tant. Donaràs el nivell? Esperem que sí. Vamos, jo crec que sí. Sobretot amb futbol internacional, que és el que més miro, a part de l'Atlético, que, bueno... I que és la secció que ens Ja portaràs i que ens ensenyaràs més tard. Efectivament, amb partits de la setmana, jugadors a seguir, jugadors destacats, etc. Doncs vinga, ara sí, comencem. Anirem amb el futbol, com sempre, això sí que no canvia. Començarem parlant del Barça, de la Girona i de l'Espanyol. Els tres ja per fi els tenim a primera. Comentarem una miqueta com ha sigut aquest inici de temporada i com veiem les pròximes setmanes. Així que, música, maestro. Ara estem d'acord, una bandera ens agermana. Futbol Club Barcelona, que bé, ens vam anar l'any passat, que Xavi se'n anava, ens vam anar l'any passat que la Porta el va ratificar, ens anem l'any passat que al final el va acabar fent fora la Porta Xavi. Bé, entre pitos i flautes va arribar Hansi Flick i arriba al Barça com un tiro aquest peron, segon peron de la temporada. Líders, 28 gols a favor i 9 en contra. Han recuperat la millor versió dels de dalt i els darrere, tot i que no estan disponibles ni Araujo ni Christensen. Líders a la Lliga, li traiem 3 punts al Madrid. Qui creieu que és l'estrella del Barça ara mateix? Rafinha. La mínima, 100%. Lamine Yamal. Rafinha, molt clarament. Jo per mi també és Rafinha. És que és curiós que ningú hagi dit a Lewandowski, que és el pitxitxi de la Lliga. Però perquè és la seva feina, ja, també. Però... Ja. O sigui, Rafinha està jugant a l'altra banda, la seva banda canviada, i està rendint com mai ningú s'hagués I quan imaginat. no juga a la seva banda canviada, quan juga on hagi de jugar, està fent autèntics partidassos, podríem dir. I fitxatge de la temporada, Dani Olmo, no? Aquí coincidim tots. Bueno, Dani Olmo o Pau Víctor, Jo poso que el fitxatge ha sigut Hansi Flick. Sí, Oh, molt bona, molt bona. Això és evident. El canvi de mentalitat... Perquè, és a dir, Hansi Flick ha recuperat jugadors que l'any passat ningú podia veure, com el cas de Rafinha, Lewandowski, Íñigo Martínez l'any passat ningú el podia veure, Eric Garcia ningú el podia veure, encara hi ha gent que segueix sense poder veure, Pablo Torre tampoc ningú el podia veure. Tots aquests jugadors, l'únic que encara hi ha gent que no pot veure és Ferran Torres, però la resta de jugadors
podríem dir que han guanyat alguna cosa amb Flick que no tenien amb Xavi. I Ferran Torres aquest any juga malament, però juga una mica millor que l'any passat. O sigui, està millorant respecte a la temporada passada. Li falta millorar a nivell de datos, és a dir, gols i assistència. Sí que és cert que sense pilota juga molt bé, no? Però a l'hora de rematar i passar-la ja, què és el que hauria de fer? Ja va amb la qualitat individual de cadascú. Els entrenadors tampoc poden fer màgia. Són entrenadors, no Max. Que és estrany que Ferran Torres havia sigut un jugador molt bo i de cop i volta prometia molt al València. Va costar 55 milions. I el City ho fa molt bé, i quan arriba al Barça la primera mitja temporada dona molt al nivell. Va fer aquell bon partit al Bernabéu amb el 0-4. A veure... I després va desaparèixer. Recordo el partit contra l'Atlètic Club també. Però és que en el City també va de més a menys. I ara en el Barça és que porta 2-3 temporades que ja està bastant a menys. Si va pitjor, això és insostenible. Si no m'equivoco, o per allà rondava, el Ferran Torres costa el mateix que Dani Olmo. No, 10 milions. És a dir, 10 milions menys, però bueno, és a dir, per 10 milions tindrà passar de Ferran Torres a Dani Olmo, pel que hem vist fins ara, home, però jo hi ha crec un que gran canvi, és tema de confiança, perquè després se'n va amb la selecció, en tant sigui amb Luis Enrique com amb Luis de la Fuente, i es converteix en un jugador... Sí, però suma números, però el joc és millor. Jo crec que genera bastant, perquè també ajuda a defensiu. Jo penso que juga igual amb els dos llocs, però a Espanya li surten números i amb el Barça no li surten. I també no és el mateix l'estil amb el que juga i contra el que juga. Perquè les seleccions, a Espanya, quan ha marcat Ferran Torres no ha jugat contra seleccions top. Ha jugat contra seleccions més humils. I menys preparades que, per exemple, un Alavés. Exacte, menys preparació, perquè no tenen menys temps les seleccions per preparar-se. Sí, això potser sí, però també s'ha de dir que jo crec que Ferran Torres surt força mal parat del partit de l'Alavés respecte a la lesió, perquè dius, ostres, minut 3, lesiona un jugador de l'equip, tens planificat tot un treball de com a mínim una primera meitat amb aquests jugadors, i de cop i volta veus que hi ha d'haver un canvi d'estructura i de cop veus que al Barça li surt bé. I jo penso que això també a Ferran Torres segurament no li costi d'encaixar, jo penso, perquè el fet d'estar jugant tu, lesionar-te i que en 20 minuts a Barça resolgui el partit, jo penso que li juga un punt negatiu a Ferran Torres d'aquesta victòria del Barça. Canviant de tema amb Ferran Torres, Marc Monclús, et voldria preguntar de com estàs veient el Barça en aquest inici de temporada i si creus si s'està notant la mà de Hansi Flick en l'equip. Sí, el Barça va començar molt bé, amb un 6 de 6, o sigui, 6 de 6, 6 partits guanyats de 6 possibles a la Lliga. Després va venir la derrota del Mónaco, va ser una derrota justificada per la vermella Eric al minut 10, i el Barça va aguantar amb un 1-1 fins al minut 80 o 70 llargs o 80, i un Mónaco que tampoc és poca cosa, que va líder de la Ligue 1 McDonald's. Sí, sí. Però això ho parlarem després. No te m'avancis, no tinguis ganes de parlar ja de futbol internacional. Jo soc com Maldini, tio. I tot amb una plantilla molt marmada per les lesions. Sí. Sí, a l'inici de temporada li dona confiança a Bernal, que es lesiona contra el Rayo. Després ha de canviar a Casador, que per mi també ho està fent molt bé. Hi ha una llarga llista de lesionats, em sembla que, si no m'equivoco, són ara amb els recuperats de Gavi i de Frenkie de Jong, em sembla que són 5 o 6, però sí, Déu-n'hi-do, la llarga llista de lesionats. Però Hansi Flick està portant molt, per mi, amb el tema sobretot de rotacions i amb el tema d'incorporar nous jugadors, o sigui, nous jugadors de la cantera, perquè el Barça ara mateix no té... Les rotacions són les que pot. Sí, i a més deien que Hansi Flick, la Masia, no sé què, no sé quant, i al final... Gairebé més que Xavi, Sí, sí que Xavi va treure Lamine, va treure Coversí... Va treure Lamine, però perdó per dir-te, cal recordar que ell preferia Dembélé. Ja, però... No era molt dembelista. Va dir que era el que podia ser el millor extrem del món. A la seva posició. Però quan preferia a Dembélé tenia 14 anys, Lamine. Tampoc el podies posar a jugar amb 13 anys. Bueno, per exemple, l'any passat, Lamine juga... Té menys protagonisme. Però perquè no hi havia ningú més, Jo no... Per exemple, el partit del PSG, o sigui, l'eliminatòria contra el PSG, Lamine Yamal al canvien amb la vermella d'Araujo.
que jo sóc gran defensor que potser si hagués canviat a un altre i hagués deixat a la mina en el camp. Bueno, però no Bé de ens saber, remuntem aquella temporada, no ens remuntem aquella temporada, però... A lo hecho pecho, tio. Exacte, ja no hi podem fer res. I aprofitant que... Perdó, Roger. També el van canviar la mina a la selecció a l'Eurocopa, crec que també va haver-hi una expulsió i també el van canviar a ell i a Nico Williams i crec que va haver-hi com un rebombori molt amb el Luis de la Fuente i després acabes guanyant. O Sí, sigui a que quarts de final. Amb Alemanya, no? Va ser el canvi? Amb Alemanya, que fa els canvis... I se li cau el partit. I foto Ferran, Oyarzábal... Bueno, millor no parlem d'això. En tot cas, Monclosa parlava de lesions i ja és ben sabut que es va lesionar Ter Stegen, però ara ja se sap que Szczesny molt probablement debutarà al... Com s'hauria de pronunciar correctament? Ell diu Ujak Shenji. Szczesny. I si no, el fumador. Exacte. Esteu a favor de que fumi? A la vida privada de cadascú. Mentre rendeixi el No, camp... no, jo penso Jo crec que que no, és esportista d'èlit, és jugador del Barça, dona la imatge del Barça a les 24 hores del dia, per tant, si el club li diu no pots fumar, doncs no Home, pots no, fumar. això està clar, però si el club no li diu res... És Si la el seva club vida no li diu privada. res, ja està, però... I mentre rendeixi el camp, doncs li aplaudiràs i ja Porta està. una imatge i representa una imatge que... O sigui, imagina't que ara està molt lent per culpa d'això, no sé què, té, no què sé, baixa molt El el que nivell... passarà està clar, que el dia que la cagui diran fuma. Segon ell diu, no lo cambio, no me afecta y no fumo delante de los niños. I les declaracions que li pregunten bebida favorita, cerveza, hasta hace una semana. I pizza també. ¿Cuál será tu mejor parada? La próxima. Sí o no? Sí. Bé, en tot cas, el pròxim partit després del Perón ens el cantarà Ivan Sevilla. Contra qui jugarà el Barça després del Perón? Contra el Sevilla. Contra el Sevilla. Qui posaríeu de porter? Iñaki Peña o Wojciech? Com? Buah, si ho haig de tornar a repetir. Szczesny. Què confiareu, per Iñaki o per Szczesny? Szczesny. Home, el portes per alguna, no? Al final. El trobes el retiro, no del parc, sinó del que estava retirat, per fer-lo jugar, jo crec. O sigui, és un porter que era talla mundial, ara mateix no sé com estarà, depenent del que vegi Hansi Flick. Jo sé menys que ell, sincerament. Però un petit apunt, que després ve el Bayern, Madrid, i clar, has de tenir un porter ja ben preparat per als dos Si no partits. proves Si no proves a Szczesny, L'Espanyol. Si no proves a Szczesny ara, no el podràs provar més endavant. no proves contra el Bayern. Jo apostaria per Szczesny, però jo des d'aquí crec que no s'hauria de confiar ell que serà el porter titular. Jo crec És que a dir, que s'ha de competir al lloc contra Iñaki Peña, que el nivell poder que no és el més alt, però que no ve aquí a ser titular indiscutible, que s'ha de guanyar el seu lloc. Jo ho veig És el així que deia el Roger, personalment. ara venen partits complicats, Sevilla, Bayern, Madrid, Espanyol, i això... Tots seguits. Serà... Sí, ara Que no- vindrà, que no- fa que una no setmana utilitzi- estava Estem de contra festa. l'Espanyol com un partit difícil. Que no, Sí, que no sempre. faci com el Barça tenia abans per la Lliga i la Copa, no per la Lliga un porter, per la Copa i la Champions un altre. Potser aquesta és una altra opció que fa i que depèn de com li surti... Però això va començar-ho a fer també el 2015, crec que és amb Ter Bravo i Stegen Ter i Stegen. Bravo, i no funciona. Va sortir una temporada i ja està. Bueno, Home, Ter Stegen va fer guanyar el triplet. triplet. Ei, Va vale, fer el vale. triplet. Sí, però després Claudio Bravo va haver de marxar, perquè no tenia suficients minuts. Però el triplet ja teníem. Bueno, Sí. sí, això sí, vosaltres sí. Però segur... Claudio I Bravo. vosaltres no, Ja, és de l'Atlético. Ni la Champions. Però un porter haurà de marxar, perquè tots els porters volen ser titulars. A no ser que siguin els típics acomodados ja, que saben que són el suplent i ja està. Tothom vol jugar. Claudio Bravo va marxar perquè volia jugar a la Champions. Doncs això. I li van dir no. Pues això, I Iñaki Peña volia jugar. Bueno, en tot cas, Roger, tu què faries, Szczesny o Iñaki? Szczesny. Monclús? Jo, Szczesny contra el Sevilla, i després a veure què tal, com ho faci, i després ja veurem contra el Bayern. M'agrada. Conillera? El mateix com inclús Szczesny tindrà la prova de foc Sevilla i veurem. Sí, també, Szczesny. Bé, doncs abans d'acabar el Barça, s'ha retirat Iniesta, va dir que voldria ser entrenador. Podríem plantejar-ho en uns pròxims programes si seria un bon entrenador pel Barça. Pel United. Jo crec que no. I el Camp Nou, que en principi ja estaria disponible al gener perquè ja han tret abonaments pel final de la temporada. No, avui han sortit el vicepresident a dir que fins al març és impossible que estigui disponible. I jo, ves la vostra aposta i crec que no jugarem al Camp Nou aquesta temporada, com a molt a l'últim partit. Opino mateix. Girona Futbol Club. Ai, Girona. Som vermells i blancs, som quatre rius a sota el cel. Estem units, germans, El Girona
abans el Girona era la secció més fàcil l'any passat perquè dèiem, el Girona, que bé, no diem res del Girona perquè van bé, jugaven bé, tot era bon rotllo, que aquest any s'ha complicat més. Mercat de fitxatges millor o pitjor, no entraré a avaluar, però els fitxatges encara no s'han acabat d'assentar a l'equip i no està jugant tan bé com aquell Girona que ens va enamorar la temporada passada. A Champions està sent un desastre la temporada, s'han deixat punts importants, sobretot aquesta derrota contra el Feyenoord, però bueno, l'última victòria contra el Bilbao jo crec que els hi donarà més crèdit. No sé com ho veieu vosaltres. Doncs el que tu dius, aquesta setmana guanyen perquè els d'Atlètic Club no saben xutar penals i que Taniga té el seu dia, i el penal que té el Girona al minut 99, si no m'equivoco, Stuani és un especialista en penals i la fot dins, i per això guanyen. El Girona fa un molt bon partit i es va veure que l'equip a la mitja part se m'ha xulat per l'afició i Mitchell els hi va dir, esteu xulats, però perquè no feu ni un passe endavant, tots són passes horitzontals i passes enrere. I aquest és el problema que té el Girona aquest any, que té molta por en endavant i que l'està afectant, que al final el Girona, l'únic partit que penso que se li podria recriminar la derrota és contra el València i l'empat contra el Rayo, perquè la resta de partits tampoc... I l'empat contra el Celta, també. Sí, però el Celta és que també està fent bona temporada, jugues fora de casa, que no hauríem d'enviar el Girona, l'únic que... Jo et dic el Rayo perquè jugar a casa té diverses ocasions. Però van jugar bé, el que va faltar va ser punteria. Exacte, sí, però jo penso que el que més se li pot recriminar és València, perquè llavors jugues contra el PSG, fas un partidàs i bé, jo penso que tampoc està tan malament, però és que venim d'un Girona molt bo i no podem pensar que estarà el mateix. Però també és que ja ens imaginàvem el que podia passar, o sigui, se't cau tota l'estructura de la plantilla, se te'n va Alex Garcia, Dovic, Savinho, Jan Couto, i t'arriben reforços I alguns molt tard. O sigui, a la punta t'arriba Abel Ruiz, que té el gol entre el front i un altre lloc, perquè no veu porteria. Bojan Miovski, crec que es diu, que... Va marcar el primer dia contra el Betis sí, però és que ara mateix ni està ni se l'espera. No. Jo en Miovski confio. Ja és l'Esprilla. Que està anant de menys a més, Esprilla sí que... Danjuma, que és una muntanya russa, que no s'espera on et sortirà. Llavors també hi ha Brian Hill, que... Brian Hill jo crec que és el fitxatge de temporada, pel Girona. Jo el que pensava... Li ha costat entrar en dinàmica. Li ha costat molt entrar en dinàmica. Però el PSG és clau. Jo vaig veure el partit del Betis contra el Girona Benito Villamarín i el partit que es va fer un debutant del Girona, que ara ja no hi és, que és Iker Almena, era espectacular, i que aquell jugador segur que hagués acabat sent titular al Girona i hagués sigut un jugador molt i molt important, perquè el Girona em troba aquell partit d'allà gràcies a ell. Al final va marxar a Aràbia, no? Sí, va marxar a Aràbia, però era un jugador molt diferencial per un equip com el Girona, Jo un dels fitxatges que no vaig entendre va ser el de Danjuma, perquè és l'altre perfil del que juga el Girona. El Girona juga a passes així, i Danjuma és de l'espai tot el rato. Jo el fitxatge de Juma l'entenc com una oportunitat de mercat i veient que és... Està cedit, no? Sí, però em sembla que per 4 milions. 4 milions. És una ganga, en veritat. No, per 4 milions van pagar per cedir-lo. I llavors, però veus, jo crec que és un fitxatge, és oportunitat de mercat, i veus que Abel Ruiz de cara a gol no està funcionant, serà molt bo amb el joc associatiu i tot el que tu vulguis, però els gols de Dobbik no te'ls està donant Abel Ruiz i Miovski de moment tampoc. I no te'ls donarà ningú, és per això... No, Miovski te'ls pot arribar a donar, però no ho sabem, ningú l'ha vist a la Lliga Escocesa i el poc que ha mostrat aquí ni xitxa ni limonà, que es diu. I llavors jo crec que arriba Danjuma, que venia de marcar les 2 primeres jornades en Villarreal, com per intentar solucionar aquesta carència de gol, però bueno, encara no ha marcat amb el Girona. Jo per mi, que Miguel segueixi el Girona ja és un fet espectacular. Sí, però és que clar, quina opció tenien? Tornar al Madrid no anava a jugar, ja ho sabia. Dortmund sonava molt fort. Bueno, en tot cas, Quique Cárcel va confirmar que hi haurien 30 milions per gastar a l'hivern. Vosaltres fitxaríeu? Entenc que sí, perquè la gràcia o l'objectiu seria intentar tornar a entrar a Europa. Llavors, quines posicions reforçaríeu vosaltres al Girona per intentar que fos competitiu un altre cop? Jo potser portaria un pivot organitzador, algú que estigui al costat d'Oriol Romeu, que tingui la capacitat d'ocupar molt de camp i poder associar-se bé, perquè Oriol Romeu sí és bo, però és més un joc massa pausat, massa horitzontal, un tio al costat com Alex Garcia, que et pugui tirar passes llargs a l'espai, que un jugador més tècnic. No confies en Van de Beek?
És que el veig més com un mitja punta. No l'acabo de veure en el pivot. Quan també Opineu- s'ha de dir que els partits que ha fet a mi m'ha agradat. Sí, Sí. Bueno, també ha anat de menys a més. Va marcar... Vull dir, El partit del Bilbao, bé. Opineu el mateix que... Atlètic Club. Està enfadant, Sí, o un Enfadarà els jugador- bascos. Opineu el mateix vosaltres o...? Sí, perquè fitxar un jugador que t'ha que no serviria de res, perquè ja tens Stuani, tens a Miovski i tens a Belruiz, ja són 3. Si no, un extrem. No, perquè tens a Stigankov, tens a Yasser Asprilla, tens a Brian Hill, A Danjuma. tens a Danjuma, tens molts jugadors ja dalt. Jo penso que fitxar algun jugador de dalt tampoc és que el Girona vagi sobrat com per anar pagant salaris innecessaris, per tant... No, un perfil casador, jo crec. No, més tècnic. Jo anava a dir Kirian. Kirian estaria bé. I no sortiria molt car. Perquè les Palmes tampoc estigui molt... L'únic que és molt de les Palmes ell, Canterano millor no va marxar. Ja, més amb tota la intrahistòria que té i tot. Això. I pescant un València... No. No, serà molt complicat pescar un València. Fitxar el València és... Que treus a Javi Guerrero. Volien fitxar Javi. Pedrelu. Bueno, Pepe. No, però no treus d'allà ni de broma. És el millor jugador que tenen amb molta diferència. Vale, però precisament són els que venen. A veure, va marxar del Llevant al València, vull dir... Sí, però a l'hivern se'l poden treure... Home, té 30 milions al Girona. Sí, però a l'hivern no el treus a Pepe. Pensa que aquest xino, quan vindrà que mourà pasta... Jo crec que se'ls guardarà per a l'estiu que ve. Pensa que al final el Girona l'objectiu que té és mantenir la categoria. Si aquests 30 milions els pot guardar per l'any que ve fer una altra vegada un equip competitiu... L'objectiu del Girona no és mantenir la I que- categoria. L'objectiu del Girona és Anar a estar allà i a veure si Conference. m'hi fico. Salvar Gorgori és l'Espanyol. Perquè veiem que anem amb 0 milions al mercat. Creieu que entraran a Europa aquesta temporada? Màxim a Europa League, jo crec. Champions No no, faran, no i fa- Europa League És serà que injustet. qui cau dels de dalt? La Real ja està fora, de moment. No cauran de Jo crec que els Igualment. 5 primers estan molt establerts, que són els 3 de sempre. Villarreal entrarà a Champions seguríssim. Atlètic Atlètic Club quedarà 5è. I el Betis ho està fent millor. El Betis entrarà a Europa. Però segur. un 7è pot entrar Setè pot i el ser. 8è I el per 8è, tema depèn. coeficients. És que ara mateix el Mallorca, per exemple, veig molt millor que el Girona, millor com a equip, Mira, millor tècnicament cadascú. jo penso que abans que el Girona entrar... poden canviar moltes coses, però abans que el Girona podria entrar al Celta, que està fent una temporada molt millor, i llavors podria la sorpresa la dona Osasuna o Mallorca, que s'han canviat els entrenadors, podríem dir. De Jagoba, mare meva. El Mallorca i l'Osasuna per mi són dos equips que almenys s'haurien de desinflar en algun moment. Jo crec que si s'ha de desinflar un dels dos és Mallorca. l'Osasuna. Sí, Osasuna que- Osasuna el que té és I el Rayo factor també, local. Que té el Vicente Moreno, que amb l'Espanyol guanyàvem tots els partits a casa i després a Exacte, fora no guanyàvem ni és una. literalment O sigui, que això. serà Osasuna, Sí, que m'agrada el això. Sadar serà espectacular. Fora em deixa més dubtes. I el Mallorca, en canvi... De sota han de pujar a la Real, el Sevilla i el Girona. Jo crec que la Real no pujarà. No, la Real O sigui, i el Sevilla... Europa no pujarà. I el Sevilla Ojo, li la costa Real, molt. si Suchic ja està començant a entrar, Óscarson va marcar Sí, un sí, doblet però I si ja. el Janés amb Zubimendi... Exacte, és el que t'anava a dir, Zubimendi. Zubimendi va donar unes declaracions l'altre dia donant a entendre que no. Sí, sí, quan li donin els 100 milions a cosa... Però és el recanvi natural de Rodri a la selecció i probablement al I, City. i Veurem, és creieu, espectacular, tu. creieu que Valladolid, Les Palmes i Leganés o Getafe baixaran? Bueno, ja per Jo tancar... crec que Valladolid i les sí. Palmes segur. Les Palmes baixa. Valladolid i les Palmes també. I El l'altre Valladolid és un drama, Jo crec que és el pitjor equip de la divisió. Va quallar. Bastant pitjor que les I jo Palmes. crec I va guanyar Espanyol. Jo crec que el Leganés, Vaya primera si jornada. Aller no desperta ja, jo crec que el Leganés se'n pot anar també tal vegada. El fitxatge d'Aler de moment està sent un error. victòria. En tot cas, el que no està sent un error és la temporada de l'Espanyol, perquè està sent un èxit rotund. Sí o no, Pujol? Sí. L'Espanyol ara mateix, jo pronosticava que serien últims molt tranquil·lament. 14 a la Lliga. Roger Pujol, què hem de dir? S'està notant molt la feina que està fent Manolo González, que se'l criticava molt perquè venia a la primera RFF, segona RFF, que ja ho va dir a la roda de premsa, que va dir que ell no és tonto, això ho va dir a la roda de premsa, i s'està notant molt la seva feina, que porta molts anys treballant al món de futbol i està fent un equip que compareix tots els partits, tots els camps. Jo sempre te vaig defensar, aquest entrenador. I també treballava molt al món dels autobusos i de moment l'autobús no se'l veu al camp, Potser el camp de l'Atlético sí. Bueno, Que vam fer el 0-0, però- però era per... I és el que tocava. O sigui, És on vam fer el canvi de clip, perquè vam començar la temporada fatal. És que l'Espanyol va plantar cara al camp del Madrid, que al final, com ja sabem, sempre posen el cul, no passa res, i el de l'Atlético, que dius, però aquest equip ha pujat per quedar-se claríssimament. Bueno, contra el Madrid va ser bastant un desastre als minuts finals, però sí, al principi es va competir.
I Es te'n va vas competir al amb 0 Peron, xuts. i te'n vas al Peron amb victòria. Molt important. És molt important, sempre ho diuen. I que els equips que els havies de guanyar a casa els has guanyat. I amb bona versió, i amb bona versió. T'has deixat els punts de Valladolid. No, però et dic els punts dels partits a casa, dels equips del teu rival. Després a Valladolid... Sí, però a Valladolid hi ha excusa. No hi havia Kral, no hi havia Kumbula, molts jugadors que van arribar No sé, al final però del jo mercat. crec que el millor que té l'Espanyol, a part de l'entrenador, és que té ara mateix un dels millors porters d'Europa tranquil·lament. D'Europa, tu dius d'Europa, tu creus? Tu estàs veient el nivell de Joan Garcia? Però Contra d'Europa, el Betis, Contra Portem el més Betis. parades, de les 5 grans Sí, lligues. contra el Betis li fan 11 tirs a porteria i només n'entra un. 11 tirs. I un que és des de l'àrea petita, quasi. El ficaríeu en un top 10... Top 5 Per exemple, jo, D'Espanya jo crec que jo ara mateix, sense comptar Ter Stegen i Courtois, que estan lesionats, el poso al top 3. Sí, tranquil. Ara mateix. Si serien Mamardashvili, o Black, i Mamardashvili... Joan Home, és que si no entra I el del Gazzaniga. Leganés... És que a mi Gazzaniga mai m'ha acabat És molt d'agradar irregular, Gazzaniga. I amb els peus, Gazzaniga... Bueno, Però d'Europa tens... Com a molt Diego Conde, però és que també encaixa més. Diego Conde m'ha sorprès a mi. A mi Sí. també. Porter Jo pensava que- que no seria ni titular. No. Això van pagar molts calés al Villarreal per un porter Sí, i de està Brasil, suplent. sí. Bueno, espanyol. I bueno, ja veurem punts a com... Europa. Ara ve un calendari complicat, perquè anem a Mamés, a Sevilla, després derbi. O sigui que ja veurem com surt de... Faràs algun Sabeu espanyol sabeu que d'aquí traureu 4 punts segur, no? Perquè el Barça podeu guanyeu o l'empateu o fareu el que sigui, però ho donareu pel cul al màxim, perquè sempre podeu anar últims de la Lliga que competiu fins al final, i d'Atlètic i Sevilla, jo penso que el Sevilla el guanyareu, Jo crec que i que quasi... l'Atlètic els hi complicareu. Competir segur, Un perquè, munt i- perquè, Mira, jo perquè tiro una competir popular competim amb opinió tots. aquí. Jo crec que l'Atlètic el guanyeu. Vam guanyar l'últim any que vam estar primera, vam guanyar és veritat. 0-1 a Samavés, però... De fet, que vaig mirar l'altre dia l'estadística perquè vam fer 1.000 victòries contra el Mallorca i l'equip que havíem guanyat més històricament és l'Atlètic Club. Poder perquè este és un equip que ha estat molt històricament a la primera divisió. També, però Com podia a ser, per com a exemple... l'Espanyol. Com a l'Espanyol, sí. Per cert, tot i això, l'Espanyol no és notícia ni anava a dir bon joc, però seria una mica de mentira. L'Espanyol no és notícia precisament per el que hi ha dins dels terrenys de joc, sinó desgraciadament per el que hi ha fora, i desgraciadament va sortir una notícia trista, és trista realment d'escoltar que un club professional hagi de treure de les seves dietes de futbolistes els iogurts amb proteïnes, el pernil, i em pots recordar què més? I algunes peces de fruita. No van especificar quines, però algunes. Va, llavors, El plàtan, potser? aquí és... Molta proteïna. La situació és molt trista. Jo crec que... És que Què està passant? jo és que encara no em crec la notícia. Propietaris No em crec que asiàtics. el Shenyang Check des de Xina els hagi dit pues mira, aquests 3 productes justament els traiem de les dietes. És una notícia rara, m'agradaria saber més informació sobre tot, però si és així és per estar preocupats i de tot. De fet, es va fer un hilo a Twitter que deien si es guanya el derbi, els hi fem una llista a la compra als jugadors, els hi portem pernils i de tot. O sigui, a veure si es Obrem una compleix. pinyata i a veure què surt. Home, veient com està la situació econòmica, que sabem que, independentment d'aquesta notícia és dolenta, la permanència és clau. I també ja es va fer un spoiler de que econòmicament estàvem malament perquè el mercat d'estiu 0 milions es van gastar, o sigui, van ser tots cedits els jugadors lliures com Tejero i no et vas gastar ni un euro per fitxar a qualsevol jugador, i això s'ha felicitat també el Garagarza, que l'hem donat molta caïna l'any passat, que ha fet un mercat de fitxatges molt adequat amb Kral, Kumbula, Sí, jugadors sí, que s'ha estan... dit, Alejo el que t'estic dient. Sí, sí, Belli, però s'ha de Belli, dir que... Bueno, però els has de portar també. Sí, Manolo... els has de portar, però després... Sí, però que Manolo González, Sí, però amb si aquests s- jugadors, hagi aconseguit guanyar partits de primera divisió ja és una puta locura parlant així de clar, perquè aquests jugadors no els coneixia ni el seu tiet al seu país, és a dir... El tiet, suposo que sí. Bueno, però- O el cosí segon no crec. Però Kurukumbulla, saps? És a dir, que va marcar un... Home, de la Roma. Vale. Kumbula... I el Bueno, Benés, central albanès. Kumbula es veu que sí que... Kral. Beliz, que va estar cedit al Sevilla. I que no va jugar ni un No, l'any passat minuts. Cardona. va jugar al Tottenham, però es va lesionar els creuats. 25 I el- milions Belli, li va costar l'Alejo Beliz. l'Alejo Beliz. Per això, quan va marcar el gol de Tottenham. victòria contra qui va ser? A Rayo, Mexicano. Contra el Rayo, que es va posar a plorar a roda de Sí. premsa dient que havia passat uns moments molt difícils perquè l'any passat es lesiona. I també perquè quan va a Sevilla per jugar, juga 20 minuts en 6 mesos. Bueno, i el que Arriba deia el Monclús, de que sí, els cedits en juguen aquest any molt bé i l'any que ve marxant. Però t'ho imagina't, acabes de pujar, portes molts jugadors gratis, que se t'apan l'any que ve, però si aconsegueixes la permanència amb aquell equip, et donen diners. Llavors, en comptes de portar cedits, portaràs fitxatges. Se'ls quedarà el xino. I a part, no, ara que dius... això ja és un altre ara tema. que dius Aquí del volíem xino, arribar. hi ha un...
hi ha una teoria que diuen que estan portant els jugadors cedits i hi ha molts que acaben contracte el 2025 perquè el xino vol vendre el club aquest any, diuen. I que deixa l'Espanyol sense jugadors a plantilla. Però ja vull veure això, a veure si... Però tinc de Tu molt carrera. acceptaries, Roger, que s'anés al conglomerat xinès que està dominant a l'Espanyol a canvi de quedar-se a zero la plantilla, sense ningú? O que vingui Braithwaite? Home, Tu acceptaries que Braithwaite comprés el club però que es trobés amb zero jugadors al És primer que zero, tio, que es quedin els canteranos per almenys. Sí, es cantaran, sí. Va, però vull dir, Joan, Omar i aquest sí. Joan, tranquil, que no se't quedarà. Joan no, Joan se'n va a l'Arsenal aquest mercat d'hivern. Bueno, a A veure, l'Arsenal no, ja, però... depèn, segurament sí, però depèn, s'hauria de mirar molt la situació. Joder, no sabia que estaven tan cardats. I Puado també acaba contracte. També acaba contracte. I diuen que el Tottenham el vol fitxar al mercat d'hivern. Home, ara amb Diuen. Brennan Jones... Vale, millor em callo. Parlem després d'això. Bé, ja amb l'Espanyol ja tanquem, jugar en el camp de l'Atlètic Club. I ja a última hora, que s'ha fet avui el sorteig de la Copa del Rei, i l'Espanyol jugarà contra el... espera que ho llegeixo. Sant Tirso. Equipazo. Equip de- Tindrà partit, En l'estadi Omonte de Galícia. Sí. tindrà partit difícil, molt segurament, un camp que apreta molt. I el Girona... Una cabra passejant pel mig. Sí, en comptes de gats o gossos, com hem vist en alguns estadis, entren cabres. I el Girona, que tindrà un rival més conegut, que serà l'Extremadura, que no hem comentat abans. I ara el nostre... I aquí Vic què passa? Ai, aquí Vic, què passa? Bueno, ja ho diràs tu, a la teva secció. A la meva? Sí, És internacional. Sí, ets de l'Atlético, va. Que Catalunya és una frontera ara? Per a alguns d'aquesta taula, poder sí. Futbol internacional, Pol Terrades. Nova secció, disfruteu-la. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Bueno, doncs aquí Vic es rebrà el millor club d'Espanya, d'Europa, del món, el Club Atlético de Madrid. Amb 0 Champions. Bueno, no passa res, però amb un bon partit aquí que disfrutarà la ciutat universitària. I que si podem, cobrirem en directe. Mira, jo penso deixar el que faci falta per rebre aquest partit. la veritat. Com algú tinc entrada d'aquí i jo no, o us la robo o us la pago, m'és igual. Paga-la. Sí, sisplau. Bueno, doncs ara passem ja en futbol internacional de veritat. Vale. Comencem a Anglaterra. Explica'ns com funcionarà aquesta nova secció de futbol internacional. Mira, parlarem, primer de tot, partit de la setmana, del passat qual de setmana, lògicament, de cada lliga, parlarem d'Anglaterra, d'Itàlia i d'Alemanya, perquè, sincerament, la francesa, la Ligue McDonald's, On? potser algun partit repassarem, la punxada del PSG, per exemple, que la serà contra el Niza, ja ho he dit, si no ho he dit després. Però no és la idea. No és la lliga més important del món. Llavors, també tindrem el jugador més destacat de cada lliga, i potser quan no hi hagi parón de seleccions com aquesta setmana, tindrem també el partit a seguir del cap de setmana següent. Perfecte, doncs va, comencem amb la Premier League. Bueno, doncs el partit de la jornada claríssimament va ser aquest trepidante Brentford 5, Wolves 3, un partit que, sincerament, vaig intentar fer la mitjana amb aquest equip de fons i, amb aquest partit de fons, i no em van deixar. Eren tot gol, gol, joder, no em deixen descansar. I llavors també, per destacar una mica, la victòria del líder, que és el Liverpool de moment, 0-1 al camp del Palace, l'Arsenal torna a guanyar 3-1 amb el retorn de Ramsdale a l'Emirates, el City remunta un doblet de Kovacic a casa contra el Fulham, el United, que Segueixen el United. ens adormim tots amb un Aston Villa 0, United 0. El Chelsea, espectacular, 1-1 contra el Forest, sincerament, partit espectacular, de bogeria, una tangana amb Cole Palmer assegut allà amb les crispetes virant-s'ho, un tio molt autista, i el Tottenham, que li remunten un 0-2 a un 3-2, amb un espectacular Mitoma, Arnau Conilleras està partint el cul, i, ojo, que Brennan Johnson es va haver de borrar les xarxes socials, és el que volia dir abans, es va haver de borrar les xarxes socials per crítiques del seu propi equip. Qui és Brennan Johnson? Perquè hi ha gent Extrem que galès, aquí en plan, no... el nou Gareth Bale, aquest. Que juga al Tottenham. Sí, el van fitxar del Forest per una pasta, crec que van ser aproximadament 60 milions, i porta, repeteix, 6 gols en els últims 6 partits. Espectacular. Al principi m'anava a callar l'afició i ara se li era més, no passa res. I per què s'ha hagut de borrar les xarxes socials? Per crítiques, per mal rendiment, perquè va començar la temporada fallant molt, no marcava una, el joc tampoc acaba de desequilibrar, i les xarxes socials se li van patar de comentaris de vés-te'n ja, ets molt dolent,
coses que no han de passar. Vols saber quin és per mi el jugador de la setmana de la Premier League? Ho vull saber jo i ho vol saber tothom. Doncs jo m'he decantat per Mateo Kovacic del Manchester City. Sense ell, aquesta remuntada no seria possible sobre amb uns gols purament de Rodri. O sigui, va fer de Rodri aquest partit. Va ser espectacular. Alguna menció? Del partit del Brentford 5-3 no destaques a ningú? Les defenses, espectacular. Van donar molt show. Més que res perquè no van existir. No, la veritat que no... És que No va haver una actuació individual decisiva. no. Podries dir Mateus Cunha, però pel que van pagar també ja s'espera. D'acord, doncs on passem? Passem als espaguetis, no podríem dir? A Itàlia, Quina és la vostra pasta preferida? espaguetis al carbonara. Macarrons. Després de carbonara. Macarró. 4-2. Vinga, va, victòria amb els macarrons. Vinga, va, comencem. Que raro que els del Barça seguiu dient macarrons i justament els que no són del Barça espaguetis al carbonara. Només per... Bé, Pujol, bé. Deixa clar que Si som escolleixo especials. espaguetis, millor amb bolognesa. Home, no. Facto. Vale, et pots aixecar d'aquí, te'n pots obrir la porta, no molestaràs a ningú. Va, sisplau, secció Itàlia. Partit de la setmana... Ai, estic entre dos. Doncs digues els dos, els partits de la setmana. Espectacular Atalanta marcant-li 5 gols al Genoa, que està a zona de descens, no m'ho esperava, la veritat, tot i que els gegants entre les dues estrelles. 5-1. Hat-trick de Matteo Retegui, fitxatge espectacular. I l'altre partit diria l'Inter 3, Torino 2. També un partit de bogeria que no té cap tipus de sentit, el Torino està jugant molt bé, competint contra els millors. Quasi guanya a San Siro contra el Milan, va acabar empatant, i aquesta vegada no ha sigut capaç de treure cap punt. Per cert, jo a Itàlia aposto a que baixarà el Lecce. El I que el Lecce. Como es salvarà. Jo també. No et preocupis. Pues no hi ha hagut debat en aquesta qüestió. No, i que jo I els jugadors de la setmana? Vale, sí, pues clarament és que t'han haig de dir dos una altra vegada dels mateixos partits. Doncs vinga, qui són? Marcos Thuram i Matteo Retegui. No pots quedar en cap dels dos. Jo em quedaria amb Marcos Thuram perquè al final són els 3 gols del teu equip. O sigui, l'Inter marca 3 gols, els 3 són de Thuram. Espectacular. Ja va ser jugador del mes de setembre i vol tornar-ho a ser d'octubre i així fins al final de temporada. Qui és Lautaro? I qui creus que té més opcions? Ara, Inter o Nàpols? Jo veig una plantilla més profunda a l'Inter. Molt més. Sí, Infinitament més. però és que no està jugant tan bé com m'esperava. O sigui, jo va començar la temporada que tenia moltes ganes de veure l'Inter, proyectazo espectacular, s'està quedant una mica curtet. I també m'agradaria comentar d'aquesta lliga, el Napoli va tornar a guanyar, el Cagliari trenca la ratxa de la Juve, que portava un total de 0 gols en contra en tota la lliga. Hòstia, i a quina jornada està a Itàlia, ja? A la setena, si no m'equivoco. 6 jornades sense encaixar gol. Exactament, i ara només n'han encaixat un. També et dic que van empatar 3 partits abans, és igual, no passa res, 0-0. Però és el que es diu als nens a vegades. Si no et marquen, segur que puntues. Sí, és una realitat. Llavors, el Milan de Fonseca, que va tornar a punxar, va perdre 2-1 contra la Fiorentina, a Florència. 2 penaltis parats de De Gea, es va veure un recopilatori de Paolo Gazzaniga abans. I la Roma, que em fa molt de mal, perquè va de ridícul en ridícul. No funcionava amb De Rossi, no està funcionant amb Juric. No té remei. I Dobbik, com va? Dobbik va marcar. Va marcar, sí. Va marcar el gol. I va deixar assegut a 3 defenses diferents. No està malament, però és que el joc és Millor molt que pobre. Sorlo. El joc és molt pobre. I mira que la Roma té jugadors bons, nom per nom. Sí, home, han fitxat Home, té agents equip lliures per no estar a on Hermoso està. i a Hummels, un parell de centrals espectaculars. Sí, l'únic problema és que el carril dret tenen a Selik, el turc, i a Saul Abdulhamid. de l'Al-Hilal. Si no us coneixeu, no us preocupeu, ningú us coneix tampoc. Jo sí. Ja, perquè Corre molt al FIFA, això sí. Corre molt al Sí, FIFA? sí. Bé, Sí, té el PlayStation Plus de aquí de banda. Espectacular. Bé, d'acord, i la última gran lliga europea? Bueno, doncs el partit de la setmana d'Alemanya és, sens dubte, el Frankfurt 3, Bayern Múnich 3. Què comentar? El jugador... Pues, què et puc dir? Marmous, que jo no el coneixia, sincerament. També corre molt al FIFA, Va marcar un doblet, bueno, empat... Està sent el jugador revelació de la temporada per molta gent, he vist. Sí, Màxim golejador, no?, de moment.
T'ho miro ara mateix. Aneu parlant mentre si voleu. Anem a fer El treball Bayern, periodístic. el Bayern es mereixia molt més de victòria. Va arribar moltes més vegades a porteria. Sí, li treu 3 gols, li treu 3 gols al segon, porta 8. Que el segon és Demirovic, que I té un Harry pas Kane. per a l'Alavés. No sé si sabíeu aquesta... Pensava que anaves a dir per Eibar. No, per Eibar... Raro seria que un jugador que hagi passat per Eibar tingui tants bons números. El Bayern que s'està desinflant una miqueta, no? Que semblava que havia començat molt bé amb... Sí, perquè els seus perseguidors també, per tant que no es preocupi pas. Bé, però ja no, és líder encara? O Sí. Però té empatat a punts al Leipzig. Sí. I llavors segueix el Frankfurt, que no està fent mala temporada, que s'està desinflant respecte a l'any passat, és el Leverkusen. Què ha de fer aquesta setmana el Leverkusen? Empatar 2-2 contra el Holstein Kiel. L'últim de la Lliga. Aquest no era d'handbol? Van jugar els d'handbol, de fet. Nicolas Landin. Van deixar-ho tot els d'handbol i van treure-li un empat al vigent campió. Què més? El Dortmund també va punxar, 2-1 a casa de l'Unió Berlín. Dortmund de Sahin no acaba d'arrencar, no? No, vaig veure un tuit d'Andrés Weiss, de la media inglesa, que també quarta molt a Alemanya, els seus pares són d'allà, i que Grassi va salvar el lloc de Sahin en un partit. O sigui, sin más, no estan a venir moltes sorpreses, equips que sempre es desinflen, altres que exploten, Alemanya sempre va així. Bé, d'acord. Avui, com anem malament de temps, no podrem fer la cosa que n'han recordat de dir, que és com fer un debat així de futbol internacional i també acluparíem a Espanya. I ràpidament, com veieu fer-lo de les opinions impopulars? Malament, m'estan deixaria dient... per un altre dia Pel millor. Pinganell m'estan dient que malament. Llàstima. Així que Ivat s'havia arribat al teu moment preferit. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito directo al corazón. El nano no es humano. El nano és immortal. Fórmula 1. Poc a comentar, no? Bueno, tornem un any més aquí, segona temporada, i han passat notícies aquest estiu. Però clar, passen moltes coses, Sí. però tant de temps ha passat ja. Jo crec que primer de tot comentaria la baixa de Sargent i la pujada de Franco Colapinto a Williams. Un aplaudiment per Sargent, la veritat. Sí. Gràcies per aquest punt. No? Anava a dir un aplaudiment per Franco, però... Per Colapinto. Per Colapinto. No sé si heu vist l'entrevista a l'Hormiguero. Trancas y barranca, qué nombre de mierda. M'agrada el seu punt d'actitud, de carisma, així... Sí. Ho fa diferent. I que sigui un pilot de parla hispana s'agraeix també. Anirà Sauber o no? No. Això després, parlarem després. Jo primer vull destacar que el que està fent amb Williams, que va debutar al Gran Premi d'Itàlia a Monza amb una 12a posició, i a Azerbaijan va puntuar per primera vegada, i cal destacar que va tindre un accident als lliures 3, i molt important per Williams perquè van fer un 8è i 9è que va acabar per davant d'Albon. Què opines, Marc Monclús, d'això? De la Colapinto i la seva arribada a la Fórmula 1? Bueno, ha tingut una explosió molt bona. Jo crec que amb 3 carreres porta més punts que Sargent en temporada i mitja. I que Latifi, saps, eren de les 2021. últimes 60 carreres dels últims pilots de Williams, havia fet més punts 3 Colapinto que no pas els altres, Sí. Latifi i Sargent. És que Sargent va fer un punt al Gran Premi dels Estats Units quedant 12è perquè van desqualificar a Leclerc i a Hamilton, vull dir, punt immerescut, però un Que després li van treure unes fotos en una limusina, em sembla, rodejat de noies. Ho va celebrar bé. aviat curiós. Que destaca que porta 4 punts amb 3 carreres, que porta més punts que carreres. Això és algo insòlit. I també volia destacar la lluita de McLaren amb Verstappen, Norris, aquí els dos de McLaren, així Norris, Piastri. Què opineu així sobre el final de temporada? Va, per mi és un error. És error darrere error. Vull dir, és complicat deixar que els teus dos pilots lluitin entre ells i a Monza es va veure. Sí, guanya Piastri, però Piastri fa un avançament a Norris que no tocava. Totalment innecessari. Sí, no tocava. Sí, I el tema de Papaya Rules... Però jo crec que si els dos poden lluitar pel Mundial encara els has de deixar competir. Ara ja que Piastri, ara
Piastri no pot guanyar el Mundial, i ara sí que ha de treballar per Norris, per això et dic que però abans quan era la carrera 12-13 encara podia per lluitar pel Mundial, i jo crec que ho va fer bé McLaren. Si Verstappen queda segon en totes les curses, ja ha guanyat. Però hem de destacar Però que... segon, Al Mundial, sí. Depèn Ho van dir l'altre dia, sí. I hauria de guanyar Sí, Norris. i les voltes ràpides també compten i tot. Jo crec que tindrem Mundial a l'última carrera. Jo també penso que aquest Mundial pintava molt negre. És que queden 3 sprints. Però- Pintava molt negre al principi, però... Home, pensa, ara veient aquí fins a Espanya... Fins a Mónaco, No, fins a Miami. És que fins a Verstappen... Espanya només havia perdut 2 carreres. És a dir, una carrera no va puntuar, la d'Austràlia, Perquè abandona. Abandona primeres de i canvi. llavors a Mónaco que va quedar quart o cinquè, si no m'equivoco. Sí. Que maco és el circuit de Mónaco vist en persona. I Com aprofita per estregar-nos que ha estat a Mónaco, perdó per tall. a partir d'allà comença a baixar en picat al nivell de Red Bull i cuideu que... Al nivell de Red Bull, no de Verstappen, que ha defensat molt dignament aquest Mundial. Sí. Que, bueno, mireu a Checo Pérez, que està vuitè al Mundial. Ara poder s'entendre Checo Pérez, també. Però Checo Pérez va tenir un peron, o sigui, abans del peron d'estiu va tenir unes carreres bastant horribles. Sí, sí. Sí, bastant horribles, però que després de l'estiu llavors va arribar la davallada de Red Bull. Però el Gran Sí. Premi d'Azerbaiyán ho va fer Ho bastant estava bé. aguantant molt bé fins l'hòstia. Doncs l'hòstia... A la penúltima volta. Que jo crec que McLaren, canviant de tema, és una cara i creu. El Gran Premi d'Itàlia ho fan desastrosament fatal, després arriben a Azerbaiyán, vale que Norris té el problema de la quali, però Piastri fa un avançament a Leclerc de campió del món. I després a La carrera de Piastri és sublime. I després a Singapur guanya Norris per 22 segons, que això és una altotega locura. I ara queden 6 carreres i a veure... Amb sprints encara. Amb sprints i tot. 3 sprints en Encara hi ha 6 molts carreres. punts. Que portem 3 setmanes... Bueno, aquesta setmana serà la tercera amb descans, que tornem la setmana que ve a Austin. I bé Brasil, Brasil sobretot, que és un circuit que no li ha anat mai bé a Red Bull, no? Sí, a sobre és de motor, de potència, que això anirà molt bé pel mes. I ojo Red Bull, que no quedi tercer al Mundial de Constructors. Que no és tan escavellat pensar-ho. Està molt interessant la Fórmula 1 i falta encara la temporada que ve el mateix reglament. I amb Adrian Newey, Aston Martin. Exacte. Sí, que ens hem deixat la notícia per ara, que arribarà a Aston Martin al 2025, però en plan, arribarà al 2026, però treballarà ja al 2025 pel cotxe de l'any vinent, i una notícia que ja era quasi, com diuen... La meva avançada, Sí, molt avançada. La va avançar Paul Martínez. Paul Martínez l'any passat, que ningú ho creia, pensant que anava a Ferrari, que anava a McLaren, però Paul Martínez tenia bones fonts d'informació i ho va fer molt bé. Des d'aquí un aplaudiment cap a ell. Com aplaudiment per Ricciardo, També. Sí. que serà si torna a Lawson, així que un aplaudiment a Ricciardo. Un retirament com Rafa Nadal. Oh, que aplaudiment per Rafa Nadal, que s'ha retirat avui també. I Andrés Iniesta. I Andrés Iniesta, que no li hem donat cap un aplaudiment. I això, bàsicament. La Fórmula 1 al final... I també el Monclús volia destacar el del seient de Sauber, que és l'únic que queda lliure per la Sí. temporada que ve, que queda, per mi jo crec que és Bortoleto, que va liderar la Fórmula 2. L'altre és el que tu deies, Colapinto, si James Wolf negocia amb el tècnic de Sauber, Ja m'ho i podeu quedaria apuntar. Bottas. Jo crec que són aquestes tres pel seient de l'any que ve. Apunteu-me. Jo dic que va Colapinto. No. O Bottas o Bortolero. Jo, apunteu-me aquí, Valtteri Bottas Pareta. Pues jo dic Bortolero. Jo dic Bortoleto. Jo també. Jo també. Però què passa? Guanyaré jo, ja veureu. No, Colapinto, que és la més improbable. No guanyes una elecció, no guanyaràs això. Oh, vaya. El més probable és Bottas. Perquè Va sortir una notícia fa poc, però bueno, vés a saber. Ja veurem. En tot cas, avui ja... Se'ns ha fet ja reguet el podcast, eh? Sí, una mica. Va, millor per l'audiència, no? Però Sí. sí, Millor per l'audiència, millor. Tant de temps sense escoltar-nos Informació, i punta curts ens pala. hem quedat. I si Colapinto no va l'any que ve a Sauber, no pot tornar a Fórmula 2. És una putada. Bueno, any sabàtic no passa res. Sí, però un No, any els sabàtic, millors que un any Bueno, sense... la reserva. Alonso, any sabàtic, i ha acabat sent campió del món. Piastri va fer un any sabàtic, i qui sap si serà campió del món. Bueno, l'any sabàtic estava de pilot reserva. Però va ser any sabàtic perquè no va córrer, fer res, realment. No va córrer a cap lloc. Pilla Colapinto campió del món? No. No crec.
Veurem en uns anys. Poder d'aquí... El reglament de 2026 l'agafarem, no? Sí. La quarta i però l'última temporada de Fórmula 1 agafarà l'últim reglament de Fórmula 1. Veurem Williams si dona la campanada. Iñaki Williams. Bé, doncs això ha sigut... Bé, estan informant pel Pinganillo. Raül està... Que hi ha notícia d'última hora. I en Sevilla la vols dir, la notícia d'última hora? La vull dir la setmana que ve encara. Em vull esperar. Però què tan bèstia és aquesta notícia d'última hora? És molt bèstia. Més que l'exclusiva de Newey i Aston Martin. Això arribo molt llarg. Pues la setmana que ve, ja sabeu, tothom subscrit a notificació activa de Fórmula Gol i tindrem l'exclusiva d'Ivan Sevilla. Això ha sigut tot. Hem tornat. Quants mesos haurem estat de peron? Ostres. 4 poder, no? 4 o 5, eh? Des del maig. Unes bones vacances. Bueno, espero que us hagi agradat tornar als nous aquí. Sense càmera avui, em sap greu, tornem al format podcast més purista. Pol, t'ho has passat bé? Home, clar. Sí, Repetiràs o abandones... No, home, no, ja em quedo ja fixe. Sí? Et quedes fixe? Amb algunes em veureu, sí. No, jo per mi perfecte, però tu decideixes. Tenim contracte ja, no? Bueno, hem d'acabar de firmar, Ara firmem. Tu, Conillera, com has vist aquest primer programa de temporada? Molt bé, i esperem tornar la setmana que ve amb més. I la setmana que ve segurament fent ja els... Hi ha l'exclusiva, també hi haurà prèvia de Gran Premi d'Austin, hi haurà de tot. Jocs, ja futbol, risses, bon rotllo... Sí, música també. Música, sauna, convidats especials... Música de casino també. Música de casino. Que avui no l'hem pogut posar, però tornarà la setmana que ve amb un nou casino. Que sé que la trobeu molt a faltar, la música del casino. M'han arribat missatges, comentaris, dient-me que la troben a faltar la música del casino. I ara ja sí que definitivament ens despedim. 51 minuts que podreu gaudir, 52 minuts amb els que gaudireu. Moltes gràcies per haver-nos escoltat una setmana més. Disculpeu la demora, hem tingut molts problemes, però sí que sí, ens hem quedat i per molt de temps. Ha sigut Fórmula Gol, temporada 2. Un plaer.